Ara mateix ens trobem al nou espai de l'Arxiu Municipal. Està situat a les antigues escoles Teresa Manero, s'ha fet una obra d'adequació i en aquest dipòsit el que trobem és la documentació històrica i la documentació d'urbanisme. Aquesta àrea s'ha plantejat com una sala de consulta oberta per a investigadores, investigadors i públic que estigui fent recerca sobre algun tema de la història d'Altafulla. Consta d'una sala on es poden veure tots aquests documents, també hi ha un punt d'informàtica per a poder visualitzar els documents que estan digitalitzats i al cap i a la fi és el centre que farà de rebuda al públic en general. El que estem tirant endavant és que la documentació estigui ben conservada, ben catalogada i també oberta al públic investigador, que al final el patrimoni documental és de tots i serveix com a part de la memòria dels vilatans i les vilatanes d'Altafulla. El nou espai de sala de consulta de l'arxiu el que permet és que la documentació es conservi amb les seves millors condicions, tant a temperatura de clima com a nivell de lluminositat, etc. Un dels documents que tenim aquí a l'arxiu és un cadastre datat l'any 1777. De fet, és el document escrit més antic que tenim a l'arxiu, és a dir, que és un document que és molt útil no només per a entendre com era el territori en aquell moment, sinó també a nivell de genealogia, ja que apareixen noms i cognoms de les persones. Tenir un arxiu amb la documentació catalogada, inventariada i en les bones condicions per a la seva preservació és un punt molt important a tenir en compte, ja que la documentació que ens ha arribat, en aquest cas des de l'any 1777 fins a l'actualitat, ha de preservar-se per a les generacions futures, per a aquesta transferència de la informació i de la divulgació.